passejar amb tu pel parc vora el rierol, contemplar els arbres nus, el llit, les fulles seques als nostres peus. Fa fred. Caminem lentament, ben abrigats. Recordem detalls de nostra infantesa que ens evoca la presència d'uns merles entre el fullatge i el vol i el parropar de les tórtoles. M'agrada callar, observar els gestos i em puc fondre quan em mires així, amb eixos ulls que et parlen. Ens abracem, fugaçment, absents del món, en comunió amb un bocí de naturalesa a la ciutat. Tendrament ens comprenem, tèbiament ens desitgem, però no hi ha pressa. Hi ha abraçades que tenen l'agradable sabor de la glòria.